Oriol, parla'm dels indicadors en temps real. Quan els vareu començar a utilitzar, CaixaBank Research? Sí, mira, Josep, jo crec que la pandèmia va ser realment el detonant. És a partir d'aquí que comencem a utilitzar indicadors com els de mobilitat per poder calibrar ràpidament l'impacte econòmic de les mesures de confinament que es van prendre. I a CaixaBank Research també vam començar a desenvolupar indicadors a partir de les dades internes del banc, com és les despeses amb les targetes de crèdit, com són els ingressos salarials i molts d'altres. Uau, molt interessant. Però, a veure, una cosa, amb tanta immediatesa i velocitat, són realment fiables aquests indicadors? Sí, aquest és un molt bon punt, Josep. Sí, ens hem d'assegurar de la qualitat de les dades i també hem d'assegurar que interpretem bé aquests indicadors, que són nous al cap i a la fi, no? Sí, mira, per exemple, amb l'indicador de mobilitat que dèiem abans, el que veiem és que a diversos països encara no s'ha recuperat. I això no necessàriament vol dir que el consum no s'hagi recuperat. Si ho analitzem bé, el que ha passat és que ara consumim molt més online i, per tant, no necessitem moure'ns tant com abans per consumir. Algun altre indicador que ens vulguis comentar? Sí, n'hi ha diversos. Un dels que estem utilitzant més últimament és l'indicador d'incertesa econòmica, no? Especialment arran de l'esclat de la guerra a Ucrània. A veure, explica'ns de què es tracta. És un algoritme que el que fa és mesurar el nombre de vegades que apareix a les xarxes socials i als principals mitjans de comunicació la paraula incertesa o paraules similars. I amb major freqüència, major incertesa econòmica. I ara mateix, en què esteu treballant a CaixaBank Research? A CaixaBank Research ja fa bastants mesos que el que estem fent és d'intentar desenvolupar un portal web per poder seguir l'economia espanyola en temps real. El que volem fer és posar a disposició de tots vosaltres els indicadors que hem anat desenvolupant els últims anys, com el monitor de consum en temps real, el de desigualtat, el de turisme i molts d'altres. El que ens plantegem és cada mes compilar milions de dades per tenir tots aquests indicadors actualitzats. I a més, a part dels indicadors, també podreu trobar en aquest portal gràfics i infografies que el que fan és resumir els principals missatges. Molt interessant. Podeu veure sobreimpressionat per pantalla la direcció d'aquest portal. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies, Josep.